A les 10 d'aquest matí, dues dotacions de bombers, Mossos d'Esquadra, Policia Municipal i una unitat del SEM es varen dirigir al número 4 del carrer Brida d'Olot per un incendi en una xemeneia d'un immoble. Unes incidències que comencen a ser massa habituals a la comarca. Els bombers de la Generalitat fan una crida perquè es faci un manteniment com a mínim cada 2 anys de les xemeneies domèstiques per evitar ensurts i possibles desgràcies.